va a chorrarte algo. Cuidado, aquí voy. Sí, es que sin que se... Bueno, se va a comprar una neu. Ah, vale. No sé. El rubio que era el vaninol, que viene de davant, però no va. No. El de la càmera. Y bajando. Van quedant-se, Estan un poc més per carrer. Esteu estirant la botifarra. No digo que era planet. Ahorita vamos, mira pues. Dale calor.
Hola. Au. Cacau. Així en el vídeo, Núria. El gato con botas y Diego. Rubio te abraza y a ver quién acaba de traer calor. Saluda a la casa. Bicho de payón. Que porta raça, desgraciat. Rubio, no és per dalt. És ahí baix, almorzant. Sí. Jardín deixa ahí, ja. Va, che, agafeu allà dit el primer crit. Ja estic tot, sí? Espera't, quan veig el gato i a Diego. No, no fa gato. El meu Rubiales! Hòstia puta! Podeu apagar els llums si vulgueu, que ara ja és de dia, que podeu apagar els llums, que ja és de dia. Molta dia, apagueu els llums, que ja és de dia. Se cachan les calces, tú.
M'ha provocat a la gent sin vergüenza. Llevan el arrancador, David. Cuidado. Segurament Nerso matarà. Anem. Home. Ahí está la ermita, a la Virgen. On? Sí?